19 de març de 2020. Les circumstàncies obliguen a que fem vida a casa. Les poques falles que es van muntar han hagut de cremar-se abans de temps. Les relacions familiars i la convivència estan arribant a límits atòmics nuclears i quan menys ho esperem, ja està el dia del pare. Des de l'equip de Malparlat hem volgut recordar-nos dels pares i fer un xicotet repàs a alguns dels pares més carismàtics de les diferents ficcions. Lo curiós és que alguns d'ells creuen fronteres i intercanvien formats. Però millor, no? Més punts de vista des d'on disfrutar-los. Aixina pues, vos deixe la meua xicoteta aportació per al dia del pare. Ah, i si trobeu a faltar algun pare il·lustre, feu-m'ho saber en comentaris. Comencem. El pare de la guardiana de la galàxia, Gamora, és un autèntic mala peça. Thanos va ser creat per Jim Starlin, que quan estudiava a la universitat va dissenyar 4 personatges que representaven distints conceptes filosòfics i giraven al voltant del que es coneix com força imparable. Un dia, Marvel va cridar a les portes de Starlin i li va oferir escriure un número d'Iron Man. Sabent que potser no tindria més oportunitats, el jove escritor va decidir presentar les seues 4 invencions al mateix còmic. La resta és història. Thanos es convertiria en el pare adoptiu de la dona més perillosa de l'univers i traçaria el seu pla per a reunir les 6 gemes de l'infinit i el guantelet que pot controlar-les, per així erradicar la meitat de la vida de l'univers. Qui no voldria que l'adoptara un pare aixina? El protagonista de God of War era un general espartà molt exitós, tant que el déu grec de la guerra es va fixar en ell. Ares el va enganyar per a sacrificar allò que Kratos més volia, la seva família. Durant més de 10 anys, Kratos es sometria als déus baix les falses promeses de que li farien oblidar els malsons del seu passat. Un dia es cansaria de tot això i iniciaria una guerra contra els déus de l'Olimp que portaven anys traint-lo, venjant la memòria de la seva dona i la seva filla. Anys després, trobem Kratos molt més major i al nord, acompanyat per un xiquet que es fa dir Atreus, el seu fill. Junts, hauran d'enfrontar-se a les forces tenebroses de la mitologia nòrdica. Però eixa és una altra història. Quin regal del dia del pare creus que se li podria fer? Walter White és el protagonista absolut de la que alguns consideren la millor sèrie televisiva de la història, Breaking Bad. Un professor de química i pare de família honrat i bondadós que un dia veu la seva vida pates per amunt quan li diagnostiquen càncer. Davant d'això, i ofegat pel futur econòmic que li espera la seva família, canvia dràsticament el rumb de la seva vida i comença a cuinar droga acompanyat d'un exalumne seu. Junts, faran front a tota classe de màfies i narcotraficants, a més d'un cunyat policia, a les sospites familiars provocades pels canvis dràstics de comportament i, com no, a una enfermetat que vos mantindrà en tensió durant 5 temporades apassionants. Pocs pares millors s'han vist a la ficció. Però el lloc d'honor no podia ser per a cap altre. En una galàxia molt allunyada, un xiquet elegit es va convertir en la major amenaça de l'univers i en el vilà més poderós de la història del cine. Darth Vader va ser concebut per George Lucas com una espècie de Doctor Doom vestit de samurai futurista espacial. Eixos elements i la seva carismàtica presència en pantalla van contribuir a crear una de les franquícies més conegudes i exitoses de tots els temps. I si està així, no és només per ser el tormentós pare de 2 dels millors personatges ficticis mai creats, com són Luke i Leia, sinó perquè també té l'honor d'haver pronunciat una de les frases més èpiques de la història del cine. Yo soy tu padre. Dient-ho aixina de la veu de Constantino Romero, a veure qui li diu que no. I fins ací el nou vídeo. Creu-me que em dol en l'ànima haver-me deixat fora pares del calibre de Homer Simpson o Tony Soprano, però és que he tractat de ser meticulós i no cabien tots. Dit això, desitjar-vos que passeu un feliç dia del pare en quarantena en família i que tracteu de fer-li el dia més feliç possible als vostres respectius. Fins al pròxim vídeo. Ah, i no vull dir res, però crec que la temàtica del pròxim vídeo vos molarà molt. Aixina que no vos el pergueu. Adeu. Sí, tot això està molt bé. Però quin dia faràs un vídeo de chimichangues? El dia que te les estaque totes pel... Dis-me a qui li importa la injustícia, no és notícia. Si no conté un poc de morbo a ningú benefici. Quina eixida té una anciana estafat per la banca. Tanca el Fortnite i de casa que estàs bici. No entenem de música, tampoc de